Bon dia a tots i totes els nostres oients a un nou programa d'Esport 99, la tertúlia esportiva feta per gent de la generació de 1999. Bon dia, Pol. Bon dia. Bon dia, Lluís. Bon dia. Bon dia, Pau. Bon dia. Icar. Bon dia. Molt bé, si sempre comencem comentant els partits més destacats de la darrera jornada de Champions. Què aneu a dir? Home, jo començaré per la gran sorpresa de la jornada, que va ser la victòria del CSKA Moscou al Camp del City i que realment complica bastant les coses pels jugadors de Pellegrini. Jo destacaria l'eliminació de l'Atlètic de Bilbao, que va començar aquesta Champions amb molta il·lusió després d'eliminar el Nàpols a la prèvia i ha quedat amb un punt que haurà de lluitar per la tercera plaça. Sí, i un altre partit que seria de destacar, el paper que està fent de moment el Borussia Dortmund a la Champions, que tot i anar penúltim a la Lliga alemanya, a la Champions ha guanyat tots els partits. I jo crec que és de destacar l'eficàcia golejadora almenys del Shakhtar Donetsk, que Luis Adriano ja porta 8 gols en 9 gols en 2 partits, pràcticament. Ha estat convocat per la selecció brasilera. I també un resultat que sobta bastant és l'empat a 3 de l'Arsenal contra l'Anderlecht. 3-0 i al minut 50 poc. I també la victòria del Sporting de Lisboa contra el Schalke 4-2, que realment és un grup que està bastant equilibrat. Que ja li tocava perquè crec que l'anada el Schalke va guanyar injustament i una mica ajudat pels àrbits. Sí. Molt bé, el Barça, després d'haver perdut aquests darrers 2 partits consecutius que va perdre, creieu que ja ha iniciat la fase de recuperació? Home, a mi contra l'Ajax no em va semblar bé, sí que va patir en alguns moments, però la defensa va estar força sòlida i, en atac, bé, jo crec que va jugar bé, feia molts anys que no es guanyava a Holanda i s'està recuperant, diria. Bé, jo crec que recuperació no es podria dir perquè en una temporada tan llarga sempre hi ha alts i baixos i sempre pot ser que es perdin partits. El partit de l'Ajax em va semblar a mi... el Barça va estar correcte, amb defenses bastant sòlids com ha dit Ricard, i vaig trobar molt bé el partit que va fer Bartra, que jo crec que veient com està Piqué i ara amb la lesió de Mathieu, jo crec que guanyarà importància. Jo no sé si puc estar d'acord perquè em va semblar que la primera part del Barça-Amsterdam va ser bastant desastrosa i ja es veia la tercera derrota consecutiva, però gràcies al gol de Messi i la segona part que va ser molt plàcida i molt bona del Barça, jo crec que sí que hi ha una mena de recuperació. Jo lamentablement no vaig poder veure tot el partit, només els últims 20 minuts, però sí que destacaria el poc pes ofensiu que va tenir Luis Suárez, que pel moment encara no ha trobat molt les espades i la posició que el fan jugar no és la millor, però esperem que vagi millor. Sí. Parlant de Luis Suárez, fem una anàlisi del seu joc. Què us sembla? Sí, ha jugat 3 partits i, de moment no ha pogut estrenar-se, però a veure, ha de passar per un procés d'adaptació, no podem pretendre que els primers partits ho faci tot perfecte i sí que li vaig notar una mica d'ansietat amb una jugada que li podia passar a Neymar, però crec que ja trobarà el seu i ja s'adaptarà bé i serà un jugador molt important pel Barça. Sí, el que indica era 4 partits, no 3, perquè va jugar a la Copa Catalana contra el Barcelona també. Bé, a mi el partit que m'ha agradat més de Luis Suárez va ser el partit que va jugar contra el Celta, tot i la derrota, perquè es va mostrar molt actiu en atac i ho va provar tot i no tenir sort. I bé, de moment em sembla que serà un bon jugador pel Barça, tot i que li trobo falta una mica aquest ofec de golejador que necessitava una mica el Barça. És innegable que és un gran delanter i que segur que farà molts gols com ja n'ha fet, però crec que el rol que està desenvolupant s'haurà d'adaptar i potser li costarà 1 o 2 partits més perquè ficar-lo a banda quan ell sempre ha sigut un jugador de centre, no sé si l'ha perjudicat una mica, tot i que ell digui que clar, ella... El Liverpool va jugar a la banda. I amb la selecció uruguaiana més una vegada han jugat Cavani pel mig i Suárez per banda dreta. Jo destacaria la virtut que té que des del terra, si n'han fet una falta i ja està al terra, s'aixeca molt ràpidament, mossega molt, quasi literalment podríem dir, però realment és un jugador amb moltes ganes i esperem que li arribi el gol molt ràpid.
Sí, jo el que trobo que el Barça pot millorar molt amb Luis Suárez és sobretot per aprofitar algun centre, ja que des dels laterals sempre centra molt. Jo crec que Luis Suárez en aquest aspecte pot ajudar bastant al Barça. Ha de xutar més, per això. Sí. Bueno, sí, se l'ha vist més assistent que intentant xuts a porta. I tot i que pugui jugar a la banda, jo crec que quan va ficar Messi amb llibertat a la dreta i Suárez al mig, jo vaig veure una millora del seu joc. Sí. Parlant de Messi, aquesta setmana va igualar a Raúl com a màxim golejador de les Champions. Penseu que se li està fent una campanya equilibrada al nivell de Ronaldo? O potser es fa més promoció de Ronaldo que Messi? O Messi s'hauria de mereixer més? Com ho veieu aquesta setmana? Com han anat els mitjans informatius? Jo realment crec que això de les campanyes és una tonteria. Sobretot al Madrid ho fan amb Cristiano Ronaldo per la pilota d'or, però és absurd perquè un jugador si guanya la pilota d'or és per les seves qualitats jugant a futbol i no per campanyes que s'hagin fet. I bé, jo això de les campanyes no entraria a comentar-ho perquè és un tema que trobo absurd. Jo de les campanyes crec que sí que el Barça sempre ha fet molt poca campanya. Amb el Madrid es fa molta i això, o sigui, potser la pilota d'or no se cantarà per una campanya, però l'opinió de la gent, que és molt important, sí. I el Barça ja va passar, per exemple, posant un cas, a Madrid amb Casillas per fer-lo que es fes el reconeixement com a porter. El Barça mai ho va fer amb Valdés, per exemple, i amb Messi passa el mateix. Jo, com vaig dir fa un parell de setmanes, és un rècord més. Trobo que tot el tema de rècords fa molta notícia per un simple rècord i simplement que continuï fent molts gols i que no sigui de tanta importància aquestes fites. Jo crec que el problema de les campanyes això és que els mitjans almenys de Barcelona, quan els mitjans de Madrid es dediquen a alabar a Cristiano, el que intenten fer els de Barcelona és una mica de desprestigi del mateix, en comptes de potser alabar també a Messi, s'han de veure portades. Però crec que això de les campanyes... Jo crec que és difícil elogiar Messi després de les grans temporades que ha fet, i tot i que Messi actualment segueix sent possiblement el millor jugador del món i sempre dona solucions al Barça, està per sota del nivell que estava en temporades anteriors. Jo crec que és difícil elogiar-lo com se'l va elogiar en aquells temps. Aquell nivell no podrà tornar a tenir, no, és probable. Sí. El problema d'aquí és que ara Cristiano i Messi s'aniran sobrepassant un a l'altre, segurament, depèn de les jornades, i la gent es pot fer molt pesada. Com és, per exemple, els partits de Champions, Xavi i Casillas estan empatats, quan jugui Casillas tindrà ell el rècord, quan jugui Xavi l'empatarà, i poden ser molt cansins en això. Molt bé, això sembla que canviem d'esport i ens anem cap a la Lliga Endesa. Aquesta jornada cinquena, el Fiat Joventut va saltar al Palau Blaugrana, en el que va significar la victòria número 700 en Lliga de la Penya. Des d'aquí donem l'enhorabona a la Penya, des d'aquesta tertúlia que es fa des de Badalona, amb gent de Badalona també. Què us ha semblat, o què us està semblant l'equip? I quins creieu que haurien de ser els objectius? Home, jo que vaig poder anar al camp del Barça a veure el partit, realment felicito a tots els de la Penya perquè va ser un partit on l'equip es va mostrar molt competitiu i un gran ambient al Palau, tant de gent com del Barça com els badalonins que van anar a veure el partit allà. I realment jo crec que la Penya aquest any pot fer coses importants com ja sigui arribar a la Copa i qui serà el play-off. Jo sempre mirant la victòria de la Penya al Barça també me'n recordo de la victòria de l'Obradoiro al camp de la Penya, i jo crec que la Penya és un equip que sempre li és igual contra qui jugui, sempre tira una moneda i de vegades li surt cara i de vegades li surt creu. I la veritat és que s'hauria d'intentar regularitzar els partits a l'Olímpic perquè no és la primera vegada, aquesta temporada sí, perquè només s'hi han jugat 2 partits allà, però la temporada passada amb la Penya jugant-se al play-off i equips que venien jugant sense jugar-se res i guanyaven, així que jo crec que s'hauria d'arreglar algunes coses. Sí. Jo estic d'acord amb el Lluís que el partit de l'Obradoiro va ser dolent, però si et fixes més en els partits contra els equips grans com són Barça i Madrid, es va lluitar fins a l'últim minut a camp del Madrid i gairebé aconsegueixen la victòria i es va guanyar al camp del Barça. I jo crec que bé, la Penya aquest any té grans ambicions i jo tinc l'esperança de que poden arribar a play-off. Sí. Jo crec que, com ha dit el Pau, la quasi victòria al camp del Madrid s'ha demostrat guanyar per la Blaugrana, que no va ser la casualitat, sinó que aquest equip està treballant molt bé i pot plantar cara als equips grans. Aquest cap de setmana rep l'Unicaja, que és el líder, que no ha perdut cap partit. A veure, si es guanya aquest partit sí que
ja es comença a veure que aquest equip pot arribar lluny i pot tenir moltes ambicions. Una mica que no ha perdut ni en Lliga ni a Europa, és rival dur. I jo, el problema que veig jo és que potser això de sortir tan bé contra equips grans i potser contra equips menys grans pots patinar, potser és un problema de motivació. Bueno, contra l'Obradoiro jo crec que va influir la derrota a Madrid, que ens veiem que ja guanyant el partit i al final el Casey Rivers crec que va ser el que va anotar uns triples seguits i va aixafar la victòria de la penya i jo crec que va influir en aquell partit sobre l'Obradoiro. Respecte al que has dit abans dels partits de casa, jo diria que a casa els veig una mica amb pressió i juguen més alliberats fora de casa sense tanta pressió del públic. Això li passa a tots els equips. Tens tot a guanyar i poc a perdre, per si fora de casa. I demanaria també que aquest cap de setmana el Palau Olímpic rebés l'equip amb una bona entrada, a veure si podem fora els 5.000 aficionats que de moment no han pogut passar. Molt bé, perfecte. Ha arribat ja el temps de la càpsula esportiva, que avui ens la portarà en Pau Balà, que ens parlarà de la Fórmula 1. Endavant la càpsula esportiva. La càpsula esportiva d'Esport 99. Sí, bé, com has dit, us parlaré de la Fórmula 1. Només queden 2 curses pel final de temporada i sembla que el títol mundial queda bastant encaminat perquè fa Lewis Hamilton, que està primer a la classificació amb 316 punts i ha guanyat 10 curses i porta 24 punts més que el seu company d'equip, Nico Rosberg, que és segon, amb 292 punts i 4 victòries, i el tercer és el Daniel Ricciardo, el pilot australià de Red Bull, amb 214 punts i 3 victòries. Aquest any aquests 3 pilots han sigut els únics que han aconseguit la victòria, ja que hi ha hagut un domini claríssim dels pilots de Mercedes, i en quarta posició està Valtteri Bottas i un empat de 5a posició amb els campions del món Vettel i Alonso amb 149 punts. Bé, com he dit, Mercedes aquest any ha tingut un gran avantatge en el Mundial i han estat sempre per davant des de la primera cursa i ja fa un parell de curses enrere que es van proclamar campions del campionat de constructors que es disputa entre escuderies. Lewis Hamilton depèn d'ell mateix per guanyar el títol mundial, ja que porta 6 victòries consecutives i només queden 2 curses per acabar el mundial i està 24 punts per davant del seu company d'equip Nico Rosberg, tot i que l'última cursa que es disputa a Abu Dhabi el director de la FIA de Fórmula 1 ha decidit que es comptarà el doble i la victòria, en comptes de valdre 25 punts, valdrà 50. També s'ha destacat aquesta temporada el paper de Daniel Ricciardo, que ha sigut l'únic que ha pogut plantar cara a donar una mica als pilots de Mercedes i que ha superat clarament el seu company d'equip Sebastian Vettel, que ha estat 4 vegades campió del món. Bé, la temporada de Vettel ha estat molt decepcionant i ell mateix ha dit que marxaria de Red Bull, on ha triomfat, i marxa per anar a Ferrari. Un cop més, Alonso quedarà fora del títol mundial, on el seu pas per Ferrari es pot veure que ha sigut bastant fracassat i bé, és dubte la seva continuïtat a l'escuderia. També destaca el paper de Valtteri Bottas amb el Williams, que sí que està situat quart a la classificació per davant de 2 excampions com Vettel i Alonso, i el paper de Jules Bianchi, que amb un cotxe molt dels inferiors va aconseguir 2 punts en una cursa i és la primera vegada que un pilot fa punts amb aquesta escuderia de Marussia. I bé, després de l'accident que va tenir a Suzuka, esperem un altre cop que es recuperi aviat, tot i que no hi ha notícies noves. I bé, per acabar, dir que aquest cap de setmana es disputa el Gran Premi de Brasil a São Paulo i que s'espera una cursa espectacular. Perfecte. Molt bé, gràcies per aquesta càpsula esportiva. Magnífiques càpsules esportives que feu avui a Esport 99. Si no voleu afegir res més que sigui molt ràpid, donem per acabat el programa. Res. Molt bé, agraïm als nostres seguidors la seva fidelitat i als nouvinguts, doncs esperem que també ens segueixin amb assiduïtat. Moltes gràcies i fins la propera setmana, que ja serà el programa número 30. A reveure!